Benvinguts a la Motxilla de la Ciència. Com sabeu, una col·laboració entre la Motxilla de Llibres i la revista científica de la Universitat de València, Mètode. A veure què porta avui la Motxilla. Es tracta d'una novetat editorial molt interessant que aborda un tema que en la ciència de vegades es dona per descomptat, però que està molt present en la nostra vida quotidiana. Es tracta dels nombres, i el llibre és aquest. Los números nos hicieron como somos, del lingüista antropològic de la Universitat de Miami, Caleb Everett. L'obra la publica l'editorial Crítica. Anem a veure com comença. ¿Cuántos años tienes? Desde una temprana edad, la respuesta a esta pregunta está literalmente en la punta de tus dedos. Doncs bé, així és com comença aquest llibre que, fixeu-vos, ja ens explica d'entrada que l'ésser humà va ser un creador dels números, que els números no estan en la naturalesa. A la naturalesa hi ha regularitats, hi ha quantitats, però l'instrument simbòlic, el símbol per referir-s'hi i que ens dota la ment de molta capacitat de precisió als números, és una invenció cultural, és una invenció humana. I per fer-la, i aquí venia la frase del començament, l'ésser humà va prendre com a referència els dits de les mans i de vegades els dits dels peus. Hi ha cultures que, per exemple, tenen com a paraula per dir el número 6, la mà pren un dit de l'altre. O en altres llengües, per exemple, el número 11 es diu agafa un dit del peu, perquè són els 10 de les mans més un del peu. O llengües que tenen per la paraula comptar el fet de doblegar els dits, que és allò que ens deien de petits, si us plau, no ho feu perquè si no, no entrenareu la vostra capacitat abstracta. M'ha semblat molt interessant el que explica Caleb Everett, que fa servir, ja us ho dic, moltíssima documentació, molts estudis acadèmics per parlar d'aquesta premissa, del fet que els éssers humans van ser els creadors dels nombres. Però el que m'ha semblat més interessant i gairebé més revelador no és només tota aquesta informació acadèmica que efectivament hi ha de sortir, sinó que es refereix a la seva experiència personal. Caleb Everett va anar amb el seu pare, amb Daniel Everett, quan ell era molt petit i el seu pare feia de missioner a l'Amazones, a viure amb una tribu que, atenció, no tenia paraules pels números, ni tan sols pel número 1. Però tot i així, els nens d'aquella tribu eren desperts, espavilats, es buscaven la vida com fos, no? I aquella experiència se li va quedar gravada a la ment, no? Tot i així, aquestes tribus que no tenen paraules pels números poden arribar a distingir fins a 3 elements. Per més de 3 elements ja es necessita tenir paraules que facin referència als números. Els bebès, per exemple, quan estan en etapa prelingüística, també està estudiat que poden arribar a discriminar 3 elements, com per exemple també alguns dels primats superiors. Doncs coses com aquestes són les que ens explica Caleb Everett. A los números nos hicieron como somos, posa molt l'èmfasi en explicar com el fet que tenir quantitats, tenir els nombres, ens configura la ment. Pensem d'una manera diferent. Els éssers humans vam ser capaços de crear la revolució agrària, cosa que va tenir lloc durant el Neolític a la zona del Creixens fèrtil, pel fet de tenir els números. Sense números no haguéssim pogut tenir l'escriptura. Paraules sí que en tindríem, paraules del llenguatge oral, però no haguéssim pogut posar per escrit la llengua sense prèviament haver tingut els números. I qui no pensa ja en la revolució científica del 17 o amb la industrialització que va començar al 18 i després es va desenvolupar al segle XIX, no? Doncs molt bé, coses tan interessants com aquestes són les que ens explica aquest llibre, que jo us recomano, Los números nos hicieron como somos, de Caleb Everett, de l'editorial Crítica. Així doncs, bona lectura.